Les malalties al·lèrgiques afecten una de cada tres persones. Llavors, que l'asma sigui al·lèrgic vol dir que quan ets al·lèrgic al pol·len, a la pols, a l'humitat o als epitelis d'animals, quan tu respires aquell ambient que et provoca al·lèrgia, doncs crea una inflamació al bronqui, que és l'asma. Els al·lergògens més importants en el nostre ambient doncs són els àcars de la pols ambientals i després els epitelis d'animals. En quant a pol·lens, tenim el pol·len d'olivera, que és el més freqüent que avui en dia ens dona al·lèrgia. I després, en quant a asma, dels pol·lens que més freqüentment donen asma és la parietària. L'al·lèrgia té un increixendo anual d'un 2,5% en població. És a dir, cada any hi ha un 2% més d'al·lèrgics. Diguem que l'evolució de la societat a tindre una qualitat de vida més bona, més aïllada de l'exterior, amb una millor qualitat de vida, en quant a aires condicionats, calefaccions, ambient més net, no? més adaptat al nostre estil de vida, fa que el sistema immunològic s'adapti creant al·lèrgies. L'asma, la base del tractament de l'asma és el corticoide inhalat. I després sempre es deixen medicaments de rescat, que diem, que són broncodilatadors. Amb l'al·lèrgia tenim la immunoteràpia. La immunoteràpia són les vacunes famoses d'al·lèrgia. Dius, això és el tractament específic per l'asma al·lèrgic i ho podem posar a partir dels 2 anys. Funciona molt bé quan està molt ben indicada. No tothom que té al·lèrgia li has de posar una vacuna perquè no li cal, però quan hi ha un asma persistent i ens afecta molt la qualitat de vida d'aquell pacient, si té una base al·lèrgica definida i controlada, doncs quan li podem indicar una immunoteràpia. L'asma es pot curar. Es pot curar si no hi ha factors de risc associats. Per exemple, en els nens l'asma evoluciona amb l'edat. Si agafem aquell nen que va creixent amb asma i li controlem la inflamació, de manera que control d'inflamació vol dir que no fa aguditzacions, que no empitjora, que no necessita medicació o rescat. Si anem aconseguint això, saps? Doncs fa que a mesura que es fa gran, aquest asma remeti. I el mateix també en edat adulta. Quan hi ha factors de risc associats, fa que sigui difícil que marxi l'asma. Factors de risc associats vol dir el tabac, el reflux, la gent que té acidesa, que té cremor d'estómac i això. I després gent que té bronquiectàsia, que té altres patologies pulmonars associades.